vegades el que fa el pivot és picar el peu per picar la bola, no ho ha fet i ha fet... No. Ha tingut veure, sort, aquí, aquí ha molta tingut... sort. No, va, en tot cas, també valen aquestes jugades. Sí, tant. Au, és un play-off. Teníem ganes de viure un play-off d'aquesta... Demà, Nacho, jo aposto... A... Si en el tram final d'aquest quart és capaç de desempallegar-se una miqueta d'aquests nervis, d'aquestes serrades constants. A córrer, a córrer. Aquí està Jaguares. Jaguares, un jugador potent. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Està demostrat, oi, que si és capaç de córrer Girona, li costa molt la transició defensiva. Aquí, un jugador molt més poderós físicament. I aquesta és la transició ràpida de Girona. 27 a 26, partit igualat. És veritat que qui porta una mica el tempo, el ritme, és el Girona, però sense acabar de... d'imposar-se molt bé, Jaguara. Tovíssima. Oh, molt tova, molt tova. Sí. I que no ha pogut controlar. Oh, bé, Jaguara. Jaguara recupera, eh? Sí, tant. Molt bé, Jaguara. Magnífic, magnífic. Està fent un molt bon partit molt en defensa, en rebot i recuperant boles. Eh? Té bona... No ha baixat els braços, perquè si hagués baixat els braços l'ha buscat el contacte. També no li buscava el contacte, però no. Hurtasso. Obliga el canvi. Vol a Jaguara que se la jugui. Bé, bon moviment de Jaguara i aquí Gasol inventant-se la cistella. Bé, el marc parcial de 6. 40-31, més 9 en qualsevol cas, 6 punts, efectivament, per l'Otter. Amb la pilota Gasol. Gasol jugant amb Gellerup. Jugant amb Jaguara, que es decideix llançar de 3 triple! Molt bon partit de Jaguara. Triple de Jaguara, 9 punts! Molt bon partit. La transició ràpida de Sabat, compte. Compte, Gellerup. Jaguara sempre es posa en una posició defensiva, ja un estaquirot per dificultar les penetracions dels... Aquí el tenim. Molt bé. Està fent un partit immens. Partidàs. Jo crec que... Partidàs de Jaguara. El millor jugador, oi, de... Sí. Un minut 53 segons. De 5 només al bàsquet Girona. El partit no és brillant. Bé, que no tremoli Canells, no va veure el Marc, que ha d'aparèixer també. Jaguara. Jaguara. No li ha tremolat el Canell per res. No. Demana temps molt l'entrenador de Corunya. No fan falta. No allarguen el partit. 6 segons. Aviam, si entra això... Entra Jaguara! L'home del partit, Jaguara! El gran protagonista del maig per una vegada. No ha sigut Marc Gasol, no ha estat Marc Gasol, sinó Camaro Jaguara, que amb aquest triple sentencia el maig. És de 2? Crec que és de 2. Tant li fa. Jo crec que han donat de 3, eh? És de 3, de 3, de 3. 74-66 a 16.5. Però...